flor blava, flor blanca, flor rosa. Quina flor et donaré? Flor nova, suada d'esclosa, flor de neu d'enmetller, o bé la floreta reclosa que el teu cor no atenyé? I amor, la voldria i no gosa. Què l'empeny? Què el deté? Collir-la i alçar-m'hi la losa del seu cant matiner. Flor blava, flor blanca, flor rosa, del teu bes floriré.